Quan ens trobem davant d'aquesta situació, el primer que hem de fer és passar d'una recta general, com tenim aquí, a una recta explícita. D'acord? Llavors, anem a convertir la R i la S. Nosaltres sabem que la recta explícita la pensem com a Y igual a alguna cosa. Doncs anem a aïllar les coses, de forma que nosaltres tindrem que la nostra Y passarem aquest 3nx com una resta i aquest 2 també com una resta. D'acord? I aquest 4 final el passarem dividint, de forma que, si ho escrivim tot, tindrem 3nx menys 2 i tot això dividit entre 4. Llavors, quin serà el nostre pendent? Doncs nosaltres sabem que el nostre pendent és tot allò que depèn de x. És a dir, jo això ho puc reescriure de forma que tindré el menys 3nx dividit entre 4 i el menys 2 també dividit entre 4. Dit això, què és el que tenim? Això ja tindrem la recta explícita de R. Anem a veure com quedarà la recta explícita de S. D'acord? També aïllem la Y. En aquest cas tindrem el menys 2nx, que passarà com a més 2nx. Després, aquest menys 3 passarà també com una suma i tot això es dividirà entre n. Què passa amb això? Que realment veiem aquí que això d'aquí es pot simplificar i això d'aquí també. Doncs anem a simplificar-ho de forma que tindrem que la Y de la nostra R serà menys 3nx entre 4 menys 1 mig. I la nostra Y de la S serà Y igual a 2x més 3 entre n. Llavors, ja tenim la primera part. Ara volem saber com fer-ho perquè la R sigui paral·lela a la S. Llavors, per saber que són paral·leles, què és el que hem de tenir en compte? Doncs, super important que els pendents siguin exactament el mateix. De forma que el que hem de fer és igualar les dues m's. I ho faré per aquí. De forma que jo agafaré i el menys 3n entre 4 l'igualaré a 2. Llavors, per fer això, què és el que faig? Doncs aquest 4, primer de tot, passa aquí multiplicant. És a dir, que tindré que menys 3n és igual a 8. I ara aquest menys 3n passa a l'altra banda, dividint. De forma que tindré que n serà igual a menys 8 terços. Aquesta és la n que em fa que R sigui paral·lela a S. I anem a veure com serà perquè quedi perpendicular. Llavors, com ho hem de fer? Igual que nosaltres hem pensat que les m's han de ser iguals, ara hem de pensar que una m és perpendicular a l'altra. I per això necessitarem, ho poso per exemple en color verd, necessitem saber que R és perpendicular quan tenim menys 1 entre ms. D'acord? Llavors, com tenim la ms, que ja està completa, no tenim cap n que depengui d'aquesta, què farem? Doncs farem, per exemple, que el menys 3n entre 4 hagi de ser igual que què? Que menys 1 entre 2. Aquest d'aquí correspon a la m de la R i aquest d'aquí correspondrà a la m de la S. Ara, simplement comencem a aïllar de forma que, què faig jo? Doncs agafo aquest 4 i, com ja us he dit, el passem aquí multiplicant. De forma que menys 3n en quedarà com a menys 2. Per què? Perquè el 4, com el passem multiplicant, i 4 per menys 1 mig em donarà 2. I ara, amb aquest menys 3, què fem? Doncs el passem dividint. De forma que n em quedarà tal que menys 2 entre menys 3 i menys per menys dona més. De forma que tindrem que la n queda igual a 2 terços.